El diari El Mundo, a Catalunya, ens va reunir 5 escriptors perquè estaven preparant el seu especial de cara a Sant Jordi, que era al voltant de l'adaptació literària. I ens van convidar 5 escriptors que ens acabaven d'adaptar novel·les nostres al còmic, al teatre, a la sèrie televisiva i al cinema, no? Que eren en Víctor del Árbol, la Cristina Fernández Cubas, l'Albert Espinosa, la Carme Riera i un servidor. I abans de començar ens van posar una ampolla de Jean León a sobre la taula i ens diuen, darrere d'aquest nom, darrere aquesta marca, darrere aquesta imatge, hi ha una història que ben bé es podria adaptar a qualsevol d'aquests formats, no? Al còmic, al teatre, a una sèrie televisiva, a una novel·la o a una pel·lícula. Per què? Ceferino Carrión, que és com es deia aquest home, va fugir de Santander passant per Barcelona en direcció a França, va arribar als Estats Units, primer a Nova York i després a Los Angeles, on acaba coneixent Frank Sinatra, James Dean, Paul Newman, Marilyn Monroe, John Fitzgerald Kennedy, Ronald Reagan, i tu dius, sí, alto, a veure, com? Vaig tenir la sort de poder contactar de seguida amb família seva i amb persones que l'havien conegut i que havien treballat amb ell, no? T'enamoren moltes coses aquest personatge, perquè per mi, abans que res, és un somiador, és un lluitador, és un aventurer, és un tio que creu en si mateix, que crec que són valors que t'ajuden després, no? A la constància, a la tenacitat, al sacrifici, tota una sèrie d'elements i d'ingredients que el self-made man, aquest home fet a si mateix, necessita i requereix per fer realitat els seus somnis, els seus projectes, les seves idees, no? Que tens l'empenta necessària per engrescar gent al teu voltant perquè et donin a tu la teva força de voluntat per canviar el teu destí. Sempre ens fixem en el triomfador quan arriba al capdamunt, sempre ens fixem en el que triomfa quan arriba al final del seu trajecte, aconseguir allò que volia, aquell gran somni. Però poques vegades girem la vista enrere i ens parem, això que deia abans, no? Aquest revolt, aquesta castanya, aquest sacrifici, aquesta renúncia, aquest peatge que ha hagut de pagar aquí, aquest altre peatge que ha hagut de pagar allà, que l'ha pagat molt car i perquè ha volgut. Tot això hi és a la novel·la i també és una reflexió que comporta implícita el text de la novel·la que es fa el lector que va veient com va cremant etapes a costa de què i de qui. Per mi rebre el Ramon Llull és un reconeixement que a mi em fa molta il·lusió, em fa molt de respecte per els noms il·lustres que hi han darrere meu i que els hi han atorgat aquest premi i evidentment a mi em fa molta il·lusió perquè hi ha tota una projecció que suposa per la novel·la impagable, no? Jo crec que hem d'apretar perquè puguem normalitzar la nostra situació com més aviat millor, però mentrestant intentar que no se'n ressenti la cultura, ja prou ressentida que estava abans i durant l'aplicació d'aquest 155, no? Per tant, jo continuo i empenyo la gent a militar en aquesta cultura que vol dir continuar llegint, continuar anant als cinemes, continuar anant als teatres, continuar anant a les sales d'exposicions, als museus i a continuar fent vida normal. Però evidentment tenint molt present que tenim gent a la presó tancada injustament, tenint persones exiliades que hi són de manera per força i no pas de manera volguda i que tot això ha de tornar d'una manera o altra a la normalitat ràpidament.